Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de l'amor de la meva vida de moment, del Pep Puig, publicat per l'Altra Editorial. Diu, ara que ho recordo, crec que vaig arribar a sentir coses molt dolces per la Clara Pou. Això diu el protagonista d'un dels relats del recull. I potser aquesta frase resumeix bona part dels contes que hi apareixen, molts dels quals ens transporten a la nostra infantesa, almenys a la meva. I ens fan recordar moments dolços, com diu el Pep Puig, d'aquesta etapa de la vida. Això passa sobretot en els primers contes del recull. En aquests contes es mostra la innocència dels primers amors i el despertar dels sentiments de quan encara no hem recorregut prou vida perquè les petites decepcions ens treguin la bena dels ulls. Pel que fa a l'estil, en Pep Puig ens recorda que la simplicitat és un gran valor narratiu. Cadascuna de les paraules del text és mesurada i està col·locada en el lloc adient per fer una narrativa fluida i constant. L'acció passa per davant del nostre nas amb subtilesa, amarada d'una ironia molt fina que ens fa somriure tot sovint. Els contes que apareixen en el recull recorren diferents etapes de la vida del protagonista. De fet, realment sembla que sempre sigui el mateix personatge. El Pep Puig juga amb l'equívoc contínuament. A estones fa la impressió que el protagonista és ell mateix, l'autor. A més, tots els contes tenen com a protagonista un tal Pep, que a estones es diu Pepino, altres Pepe, o fins i tot, en algun d'aquests contes, Pep Puig. Això fa que el lector es pugui confondre. I, de fet, aquest joc d'equívocs és alhora divertit i malèvol, perquè, de fet, furga en l'eterna ferida de confondre l'autor amb el protagonista de les històries. És allò d'identificar l'autor amb el protagonista i, per tant, creure'ns que és una obra autobiogràfica. Al contrari del que es podria pensar dels comentaris que estic fent, el protagonista dels contes no sempre és un nen. L'autor repassa diferents etapes de la vida, tot i que recorre molt sovint aquesta innocència infantil de la qual parlo. De fet, sovint parla de l'amor infantil o en l'edat més tendra des de la perspectiva d'un adult, que ho està recordant amb certa nostàlgia. Aquesta part més reflexiva dels textos li donen una perspectiva gairebé de record idealitzat més que no pas d'una realitat viscuda.